Hola a totes i a tots, sóc Ramon Morales, sóc graduat en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport i entrenador personal d'Esport de Nature. Avui us vinc a proposar una proposta d'exercicis per a treballar el tren inferior, les cames. Cal dir que els exercicis que presentem, com sempre, són orientats per al col·lectiu de gent gran i tots els podeu fer a casa. Avui només requerim de material una cadira. Començaríem des de asseguts, mantindríem aquí l'esquena recta. Podem reposar les mans, si tenim reposamans les podem ficar i el que faríem seria fer esta acció únicament en una cama. Màxima amplitud, màxima extensió, perdó, i sempre amunt. Mantindríem igual pujada i baixada. Per ara donaríem mobilitat i ho treballaríem unes 15 vegades per cama. El següent seria el mateix, però elevant, puntera, endavant i mantindríem l'acció fent força en la part del quàdriceps, la part més alta de la cama, durant 5 segons. Tornaríem a baixar i repetiríem amunt, fent força, la mantenim a dalt, treballem aquesta part i tornem a baixar. Això ho faríem també 15 vegades en cada cama. Una vegada tinguem aquesta acció, ja la portaríem des d'aquí. I el que fem és fer des d'aquí aixecar-nos. Si podem, ens recolzem, si no, no fa falta. El que pugueu, el que vulgueu, aniríem d'aquí amunt. Lenta la baixada i ens assentem de nou. I tornem a pujar. I mantindríem aquí. Això ho repetiríem entre 10 o 12 vegades. Una vegada finalitzat este, seguiríem amb el treball de cadira. I el que fem és agafar-nos aquí i mantindríem portant el cul en l'acció que hem fet abans de seure-nos. Baixaríem aquí, suficient, i a aquesta acció que podem fer-ho agafats aquí, mantenim sempre igual aquesta acció, o bé, si podem, en soltaria, faríem la mateixa acció, equilibrant el treball amb els braços. I mantindríem sempre aquí també. Per últim, afegiríem una part de coordinació i treball de cames, que en una línia imaginària donaríem un pas endavant i un pas endarrere. I sempre igual, mantindríem la mateixa cama, fixeu-vos que en aquest cas està funcionant la dreta, primer, mantindríem aquesta acció durant 30 segons. Si podem acompanyar els braços, millor. 30 segons en una cama i, evidentment, faríem 30 segons més, esta vegada en l'esquerra. I mantindríem així durant uns 30 segons. Per la meva part res més, espero que us hagi agradat. Recordeu que tots els exercicis els podem fer a casa tothom qui vulgui. I espero que estigueu bé. Una abraçada molt forta. Adeu.